Soc una persona que, gràcies a Déu, ara em trobo més bé. Ho he passat una mica malament, ja que el meu company de vida va marxar i el vaig trobar i el trobo i el trobaré molt a faltar. La nostra funció és anar a contactar amb elles, presentar-los una mica el programa, quina és la idea que tenim i oferir-los la possibilitat de participar en el projecte Vincles. Un cop aquestes persones accepten participar, la nostra feina és vincular-nos. Anem a veure-les a casa, ens presentem, de vegades podem anar a fer una volta amb elles caminant pel poble, si és el que fan elles normalment, i anem a fer un tomb, parlem, ens expliquen una mica quina és la seva situació i a partir d'aquí nosaltres podem fer una mica una avaluació de quin és el seu teixit de suport dintre del municipi. Fem una espècie de pla de treball amb elles per tal de facilitar que es vinculin a la comunitat i que puguin tornar a tenir un teixit social que pugui fer aquest recolzament que des d'un inici pot fer falta. Esperem amb molta il·lusió els dijous a la tarda i, escolta, bé, ens ho passem una estona molt, molt, molt bé. Bueno, el casal es fa una activitat que és ara en diuen tallers, que era un curset, ara en diuen tallers, jo el que faig és de tema memòria. Una estona allà dalt i, bueno... La comunitat pot ser cuidadora de les nostres persones grans en situació de soledat no volguda. Llavors, una mica el que busquem és persones que siguin bastant proactives en una comunitat, que tinguin una mica de sensibilitat ja amb veure les persones, amb conèixer-les, amb veure quines poden ser les seves necessitats i a partir d'aquí intentar que elles ens facin de connectores una mica amb aquestes persones que poden estar en aquesta situació de soledat no volguda. És com molt important conscienciar a la gent. No és perquè et facin la reunió o t'expliquin el que tu pots fer per algú sense donar-te en compte, només estar una miqueta al cas, trobem que és molt interessant que la gent no sigui tot tan individualitzat. Llavors te fa com pensar, ostres, no m'he costat res estar pendent del meu voltant per poder ajudar els altres. Es un proyecto que creemos que está muy bien. ¿Qué tal? ¿Cómo fue lo del otro día de los crepes que tenías que hacer? Perfecto. ¿Sí? Sí. ¿Quedó algo? Todo gente le gusta mucho. Y ahora cuando yo paseando, cada una, hola Sara, ¿cómo estás? A mí me mucho gusto, sí. Y yo no y poquito a poco ya verás que cada vez será mejor. Sí, gracias a ti. A ti también. Recuerda que el sábado por la tarde estaremos aquí, a partir de las 5 que tenemos la fiesta del aniversario de la Pelu. Farà que la societat, sense voler, cada vegada sigui més forta, més cuidadora i que els padrins del Pirineu es puguin quedar a casa seva sense necessitat d'anar a un poble més gran perquè no estan prou cuidats o perquè no tenen tots els serveis a l'abast. Jo fa 20 i pico d'anys aquí, cada dia coneixo més gent i cada dia m'agrada més estar aquí. Bueno. M'he jubilat aquí i m'agrada estar aquí. Que molta gent m'ha dit, i no baixes i no tornes a baixar al Vallès? Vull dir, no, estic bé aquí. Muntanya sí està molt bé, muntanya. Jo hi estic molt bé. Doncs, bueno, el principal repte és poder desplegar el projecte a tots els municipis de la comarca i que 2026 puguem consolidar el projecte ja integrat completament amb serveis socials i que puguem continuar treballant la solitud.